tarda. Què tal? Com esteu? Tot bé? Estupendo, quan públic que tenim aquí, eh? Molt bé, molt bé. Us agrada la màgia, vosaltres? Que bé, fantàstic, eh? Aquí la Paula Lillet sempre agrada molt. Molt bé, la màgia, jo em dic Selvin, la meva ajudant tan guapa es diu Nani, i la màgia és allò de dir una, dues i tres, i xa! S'apareixen rams de flors, se'ls hi donen a les nenes, estan contentes elles, molt bé, molt bé. I escolteu, amb aquest espectacle demanarem molta participació de nens i nenes que vindran aquí a ajudar-me. També demanarem algun papà o alguna mamà d'aquestes tan guapes que tenim per aquí, alguna tieta, alguna iaia. I en primer lloc voldria un nen del públic. A veure, quin nen vol sortir a ajudar-me? Tu, el de la jaqueta blava, vine cap aquí. Molt bé, un aplaudiment fort per aquest noi. Hola, Marco, què tal? Com estàs? Com et dius? Hugo, d'on ets, Hugo? Ets d'aquí? Molt bé, estupendo, Hugo. Hugo, tu alguna vegada per aquí a la Pobla o algun poble al costat, amb els pares o amb l'escola, has anat amb alguna granja alguna vegada? No? Doncs avui aniràs a una granja màgica. Sabeu com són les granges màgiques? Ara us ho explicaré de seguida i ho veureu clar. Però primer aquest noi tan guapo li hem de posar el barret de granja màgica, que és el barret dels mags. Sabeu que els mags porten aquests barrets negres, que el posarem així la foto de la mama, sortiràs guapíssim, després ens la penjarà al Facebook i sortirem tots molt macos, eh? Mira cap endavant, el barret de mag, però de granja màgica. Mireu-lo, que macos. Així, molt bé. Et queda estupendo, eh? Mira, per les fotos allí, molt bé, molt bé. I ara anem a veure com és la granja. Mira, això és la granja màgica. Puges una miqueta, Guilla, una miqueta. Anem a mirar què hi ha aquí dins. Ho treus i ho ensenyes a tot el públic, sisplau. Què hi ha aquí dins? Un ou. Aquest ou és tubet de goma o és dur? És dur, eh? Anem a veure si és dur. És super, super dur. Hi ha alguna altra cosa més a dins de la bossa? Vols mirar? Posa la mà per dins. No hi ha res més, eh? Només tenim un ou de fusta i una bosseta que no hi ha res més, una bosseta negra. Ara atenció, posarem l'ou dins de la bossa i màgicament desapareixerà. Espero que ningú vegi res, tu que estàs molt a prop, potser veus alguna cosa, si algú veu alguna cosa ho pot dir, jo espero que no, eh? Que si no, no cobrarem encara. Mira, m'arremango una mica les mànigues, que no dieu, ah, s'ho amaguen les mànigues. Agafem l'ou, el posem dins la bossa. Vols tocar si està aquí l'ou, sisplau? Per aquí dalt? Està? Molt bé. Fixeu-vos-hi bé, eh? Ningú sabrà on ha anat a parar. A la una, a les dues i a les tres. I el huevo ha desaparegut. A on? No, no, a la bossa no hi ha res, no, guapos, a la bossa res. A sota el braç? No, no, sota el braç no hi ha res. A l'altre? No, no, a l'altre tampoc hi ha res, no hi ha res. Ah, a sota? No, no, a sota no hi ha res. Vols mirar si hi ha algú nou per aquí? Toca per aquí. Hi ha algun ou? Mira per la màniga, a veure. No hi ha cap ou per aquí. Anem a mirar una cosa, atenció. A la bossa, naturalment, no hi ha res. Posa la maneta, que no hi ha res per aquí. Molt bé. Posa't mirant a les càmeres de Telecinco que tenim aquí. Ajupa't una miqueta, sisplau. I ara digues, co, coro, co. Molt bé. I ara poses la maneta aquí dins. I senyores i senyors, tenim el huevo. Molt bé. Però escolta'm, amic meu, t'has portat tan bé, anem a treure't ja el barret de mago, d'acord? Que us vaig explicar, això no ho faig mai, eh? Però avui ho farem perquè hi ha el senyor alcalde i tal, i dic, mira, avui li ensenyaré. Us vaig ensenyar el secret, però amb una condició, que no li expliqueu a ningú, d'acord? No li explicareu el secret a ningú, que no surti d'aquí, eh? Déu no és un guard que això arribés a Berga, que s'escamparia per tot Catalunya, eh? Mira, s'agafa una bosseta, que te la pot fer la iaia mentre està veient a l'hora caigo, i un ou de fusta, que nens i nenes, totes les vostres mamàs, a casa tenen un ou de fusta, per quan se'ls estripen els mitjonets, elles estan tota la tarda cosint els mitjonets amb l'ou de fusta. Ja no, senyores? Veig que som d'una altra generació, ara, eh? Bueno, és igual, ja sé que les mamàs no cosen gaires mitjonets, però bueno, de tota manera a vegades hi ha algun ou de plàstic, de fusta o de pedra, i mireu el que s'ha de fer. Es posa l'ou dins la bossa. Dieu, està aquí l'ou, toca.
Eh que sí? I ara feu aquesta broma que he fet jo de fer veure que te l'amagues aquí sota. Però no. En veritat te'l quedes a la mà i tothom diu, està sota el braç, està sota el braç. I fas així, dius, no, aquí no hi és. Saludes i te'n vas cap a casa teva així de canto. Però a vegades et diuen, i esta mano tan rara. Això ja no us ho puc explicar. Això ja s'ha de ser mag per fer així, bufar, que l'ou no estigui aquí, que l'ou no estigui a la màniga. Anem a mirar que l'ou no està dins la bossa per un cantó ni per l'altre. Perquè hem dit que l'ou era dur per poder aixafar la bossa ben aixafada. Vols posar la mà i veure que no hi ha res en absolut aquí, eh? Que no hi ha res de res. Aguanta-la així amb dos ditets i digues les paraules màgiques co-co-ro-co. I no sabem com ni de quina manera poses la mà dins i, senyores i senyors, busca i el huevo ha tornat a aparèixer dins la bossa. Moltes gràcies. Gràcies, bonic. Molt bé. Necessito una nena d'aquestes grans, a veure, aquesta nena tan maca, vine cap aquí, aplaudiment per ella, per favor, vine aquí, bonita. Què tal, com estàs? Què tal, com et dius? Maura, ets d'aquí? D'on ets tu? De Barcelona, ha vingut de Barcelona a veure'm, eh? Sí, també han vingut el Pepe i la Piedat de Rubí a veure'm, també han vingut de tot arreu, eh? Per veure'm. Tu també ets de Barcelona? Sí, de Barcelona. Tu també ets de Barcelona? Molt bé, ha vingut mig Barcelona, eh? Sí, molt bé. Tu de Granollers, també, al costat de Barcelona, molt bé. Elles també són de Barcelona. Per favor, ja no seguiu, perquè si no ens veu de dir d'on sou, acabarem tard, eh, una mica. I d'on ets de Barcelona, tu? De per allà, la Gran Via, el Poble Nou, o... L'any passat vaig estar actuant per les festes en aquella plaça tan gran que hi ha, tan moderna, que es va fer estupenda. Molt bé, carinyo, tu fas cara de ser una nena molt intel·ligent. I t'he portat, jo sé que tu has tret molt bones notes, a la teva escola, no, perquè és molt moderna, ni a la dels teus papàs tampoc, que són molt moderns i molt joves, però antigament a les escoles es feien servir pissarres com ara aquestes per apuntar les coses. Mira bé, perquè aquí passarà una cosa molt màgica. Cara número 1, cara número 2, cara número 3 i cara número 4. Passa la mà per aquí al mig per veure que no hi ha res escrit. Eh que no, carinyo? A la número 2 hi ha alguna cosa? A la 3 i a la 4, riant de rient, eh? Molt bé, doncs fixa't, juntem les dues pissarres i seràs tan amable d'aguantar-les així ben fort perquè jo no pugui escriure res aquí al mig, d'acord? Tu sempre mirant una mica cap a les càmeres d'aquest programa cultural de Telecinco de les tardes que han vingut a gravar unes cosetes, eh? Sí, es diu el Sálvame Cultural, aquest, eh? Molt bé. I tenim aquí unes... No, ja pots mirar cap aquí, carinyo, si vols. Sí. A veure si encara es quedarà pobreta amb el coll que li agafarà alguna cosa. Tenim una baralla de cartes que estan les negres i les vermelles totes ben remenadetes, d'acord? Jo ara les vaig remenar encara una miqueta més, així ben remenadetes. Ben remenadetes. I ara aquestes cartes remenadetes jo les aniré passant així i quan tu vulguis em dius prou. Prou? Mira, aquesta no, perquè aquesta ja l'he vist, però la carta següent, per on he dit prou, mira-la per favor i recorda el número i el dibuixet. Vosaltres també recordareu el número i el dibuixet? Aquestes noietes d'aquí, la joventut, molt bé, tot, sí, sí. L'heu vist, te'n recordaràs? Doncs perquè jo no la pugui trobar, la posem aquí dins de les cartes i ja desapareix. I ara, atenció, tu pensa molt en aquesta carta. Estàs pensant? Doncs atenció, el pensament d'aquesta nena passa a les pissarres. Has notat aquí dins com una mena de vibració màgica? No! Ai, que no haurà sortit. Però tu estaves pensant amb la teva carta? Ah, doncs si pensava amb la carta, anem a veure si ha passat alguna cosa. A la cara número 4 no hi ha res, la cara número 2 no hi ha res, la cara número 1 no hi ha res, però la cara número 3, senyores i senyors, tenim aquí una carta que és la que tu has escollit. Sí, moltes gràcies, bonica. Pots anar al teu lloc. Molt bé. Escolteu que aquestes festetes que fan aquí en aquesta plaça, per cert que veig que molt èxit de públic i tot molt bé, venia anunciat avui des de Granollers i des de Barcelona, es podia veure, eh? El diari l'he estat retallant. Aquí, mira, a la Pobla de Lillet, a la plaça Xesco Boix, actuació del Mag Selvin. Aquí he retallat més coses, eh?
hi haurà molta gent, molt bé. Hi haurà nens i nenes de Barcelona i de Granollers, fixa't, saben tot, els diaris, però esclar, no són maneres de llegir el diari així tot, tot estripadet, oi que no? Anem a fer una cosa, juntarem tots els paperets estripats i quan jo digui una, dues i tres, ho fareu fort a veure si surten tots els paperets volant, d'acord? Ho direm tots ben fort, però clar, jo sé que sou uns nens i nenes molt preparats i ho direu en anglès. Sabeu com es diu en anglès? Una, dues i tres? Sí? Molt bé! Aquest es nota que va a classes particulars d'anglès. Vinga, atenció! One, two, three! Ho fem i tenim aquí el diari recompost i el podem llegir perfectament totes les seves fulles. Moltes gràcies. Bueno, us volia dir una cosa, això sí, m'han dit que hi ha molts nens i nenes que són aficionats a la màgia, que els agrada molt. Jo fa molts anys que em dedico a això i molts dels jocs que veieu, que esteu veient i que veureu en aquest espectacle estan inventats per mi. Jo m'invento molts jocs per mi i per altres mags també, però també vaig a les botigues de màgia a comprar jocs de màgia. I fa poc vaig anar a una botiga, em va sortir la nani que estava allà de pendent, li vaig dir, bueno, porto uns bons estalvis, dic, a veure què em pots vendre. Dic, no, esclar, és que vaig a la Pobla Lillet i vull quedar bé allí amb els nens i nenes. Dic, he portat 600 euros, 6 bitllets. M'ajudeu a comptar-los, per favor? Un, dos, tres, quatre, cinc i sis. I li vaig dir, voldria el joc aquest de la granja màgica, diu, home, val 300, eh? Mira, la meitat del que porto. Li vaig pagar un, dos i tres, dic, i encara me'n queden tres. Diu, no, no, diu, això és una botiga de màgia i aquí ni segueixen quedant, no pateixi. Un, dos, tres, quatre, cinc i sis. Dic, ah, estupendo, dic, toqui-me'n un altre. Diu, oh, si vol el de les pissarres que quedarà molt bé, són 300 també, eh? Dic, bueno, mira, què hi farem? Li vaig pagar un, dos i tres, dic, i ara sí, que me'n queden tres. Diu, no, no, diu, això és una botiga de màgia, no pateixi. Diu que aquí n'hi segueixen quedant un, dos, tres, quatre, cinc i sis. Dic, ostres, dic, doncs posi'm en un altre, si us plau. Diu, és que són 300 també. Diu, bueno, vinga, aquí farem un, dos i tres. Ella ja tenia la caixa plena. Dic, i ara sí, que me'n queden tres. Diu, no, no, diu, no pateixi. Diu, aquí, diu, és una botiga de màgia i sempre li quedaran un, dos, tres, quatre, cinc i sis. Dic, ah, molt bé, dic, me'n pot posar un altre, si us plau. Diu, és que són 300, eh? Dic, vinga, va, un, dos i tres. I ara sí que me'n quedaven només. No, no, diu, aquí li queden sis, eh? Sempre, diu, tranquil. Dic, escolta'm, això no pot ser. Un, dos, tres, quatre, cinc i sis. Dic, posi'm en un altre. Diu, és que són 300, eh? Dic, vinga, va, un, dos i tres. Dic, i com sempre me'n queden sis. Diu, diu, no es passi, per favor. Diu, que ara ja està vostè abusant i ja només n'hi queden un, dos i tres. Moltes gràcies i anem a veure el que tenim a continuació. Necessito, per favor, després sortiran més nens, sortiran més nenes, però necessito una senyoreta o senyora del públic entre 16 i 97 anys, ens van bé totes, com estem de voluntàries per agafar una carteta. Vinga, aquestes mamàs, tietes, germanes grans, iaies, padrines... Sí, molt bé, aquesta senyora tan maca. Li fem, per favor, un aplaudiment molt fort per ella. Fotografia, hola, què tal? On és el senyor aquell? El de taronja, prepara la càmera, posa't més aquí, perquè si no sortirem molt esbiaixats. Sí, sí. Què tal, com et dius? Esther, d'on ets, Esther? De Badalona, molt bé, moltes vegades al Festival de Màgia, allà, al teatre del Magú, que es fa allà, el Ferrilla, el Litxang i tot allò. Molt bé, amiga meva. Tenim aquí una baralla de cartes. T'agrada jugar les cartes a tu? Sí? Què ets més, de remigio, de pòquer, què t'agrada? No, el remigio, a mi també, és l'únic joc que m'agrada una miqueta. Mira bé, tenim la baralla ben remenada, totes les negres i les vermelles, d'acord, ben remenades. Anem a remenar-les, ara sí, molt ben remenades, així, eh, mira. Mezcla americana. Aquesta és la mezcla americana del norte. I després hi ha aquesta, que és la mezcla americana del sur, que ve a ser igual, eh? Més o menys, ve a ser el mateix. Aquestes
52 cartes de la baralla francesa, 4 més que l'espanyola, però aquesta és una derivada de l'espanyola, eh? L'espanyola és molt més antiga que aquesta. Senyala-la, per favor, senyala, igual. Agafa-la, per favor, mira-te-la bé, te'n recordaràs d'aquesta carta. Mireu-la bé i que ningú em digui res. Ensenya-la, per favor, d'esquerra a dreta. Tu no miris, eh, nani, que a vegades et xives, eh? Sí, la nani, a vegades, si veu la carta, fa així, dissimuladament me la diu. Ja està. Guarda-la ben guardada, amiga de Badalona. Jo no tocaré per res aquesta carta ni la baralla, no. Dono la baralla, posa-la per dins la baralla, la carta. Sí, ella se l'havia pagat el que no passa res. Espera, que ara ve el marit. Ara ens hem de trobar una posició una mica bé per la foto, eh? Per favor, la foto. Vigila jo, que surti bastant jove, també. Ella no hi ha problema. Molt bé. És la teva nena, aquella tan maca? Hola, bonica. Com es diu la nena? Hola, Marina. Què tal, la Marina de Badalona? Carrer del Mar, tot és així. A veure, direm cap allà. Hem sortit bé? Molt bé. Guarda les cartes, remena-les tant com vulguis que quedi ben perduda la teva carta. Molt maca, eh? L'estàtua del mono, de l'anís del mono. En fet, l'escultora és molt amiga meva. És la germana del mag, del Ric Magú. L'escultora és la seva germana, en sèrio. Atenció! Tenim aquí una cistelleta, nens i nenes. Pregunta important. A tu et fan por les serps? No? Us fan por les serps a vosaltres? Ah, així tranquils, perquè tenim aquí una serp molt verinosa. Però tranquils, perquè ara, com que fa bon temps, la serp aprofita per canviar la pell i, de fet, és una pallaringa de serp que no fa gaire por, eh? És una serp de formes bastant originals, com veuràs. Serpiente, cascabel. I això, què diries que són? Unes metges. Tu has vist de seguida que no sempre és així. Paraula d'honor, vine cap endavant una miqueta. Aquest joc, a part de fer-lo amb els espectacles infantils, també el fem amb l'espectacle de grans, i fa unes 3 setmanes, amb una festa d'una empresa, a l'Hotel Juan Carlos de Barcelona, va sortir una senyora com tu, jove, més o menys potser està de la mateixa edat i tal, i jo, com sempre, li pregunto, dic, això què són? I s'ho va quedar mirant tota seriosa i em diu, unos calzoncillos. I em vaig quedar tan tallat que no sabia què dir. És que hi ha marits molt raros, eh, pel món. Bueno, atenció, amb això anem a fer una serp màgica que intentarà endevinar d'una forma increïble la teva carta. Mireu bé que la primera part, al fer la serp, ho podeu fer vosaltres a casa amb unes mitges que us deixi la mama, eh? Té unes de negres amb brillantets que posa Christian Dior, que estan com a noves perquè només se les posa a la nit de cap d'any. Doncs les agafeu, feu un foradet, passeu un collet vermell, estarà molt content de la mama. Mira, feu així i veieu que això no s'assembla gaire amb una serp, de moment, eh? Però amb una miqueta d'imaginació, que per la màgia és molt important, si feu així amb el dit gros i agafem un parell de pilotetes de ping-pong amb una goma al mig, fem així i mireu que ja tenim una coseta. Hola! Hola! Atenció a aquesta serp que intentarà endevinar la teva carta, que recordem, has agafat la que has volgut, jo no l'he tocat per res, l'has posat aquí, has remenat, seguiré sense tocar-la. Per favor, vols deixar totes les cartes dins la cistella? Molt bé. I ara la serp intentarà hipnotitzar-te. Mira-li els ulls. Molt bé. Ja està mig adormida. Amb quina mà havies tocat la carta? Amb la dreta? Amb la dreta? Em permets la mà dreta, sisplau? Perquè què fa la serp? Agafa l'olor de la teva pell per buscar entre totes quina és la que tu has tocat. Atenció! La tinc a la punta de la llengua! Sí? Doncs digue'ns, quina és la seva carta? Necessito més llengua! Hem de donar-li més llengua, atenció! Amb aquesta llengota què fa? Van sumant les cartes i buscant la teva. Necessito més llengua! Encara més, anem a donar-li molta més llengua. Això què fa? Que la punta estigui molt separada de la meva mà, que jo no pugui fer res i ella sola ve per aquí ensumant. Dóna unes voltes, amb les voltes fa un nus, amb el nus treu una carta i anem a veure, senyor i senyor, si la carta és exactament la que havies agafat, era aquesta. Gràcies, maca. Moltes gràcies. Nens i nenes, m'han dit aquesta tarda que els nens i nenes
d'aquí de la Pobla de Lillet i els visitants que venen, tants turistes de fora, de Granollers, de Barcelona, de Badalona, de tot arreu, m'han dit que tots els nens i nenes us agrada dibuixar. És veritat que us agrada dibuixar? Sí! Que bé, doncs avui us ensenyaré a fer una cosa que és un art que no és màgia, però és molt màgic, és una cosa que no és gaire coneguda. És una tècnica anglesa que es diu chuck talk, que vol dir el guix xerraire, i és semblant a allò que tots sabeu de con un 6 i un 4, jo tengo tu retrato, però una mica més corredet. Es tracta de canviar un dibuix per un altre sense esborrar res, només afegint-hi unes línies. Mireu bé, el primer és molt fàcil, el podreu fer tots quan arribeu després a casa, a la iaia o qui sigui, o quan torneu de vacances a la senyoreta, i mireu que xulo que és. Vosaltres sabeu dibuixar paraigües? Doncs amb un paper o amb una pissarra dibuixeu un paraigües obert, que seria més o menys una cosa així, les corbes del paraigües, la punteta del paraigües i el pal del paraigües. El feu més o menys a la vostra manera, però el que és molt important és que les corbes del paraigües siguin quatre, d'acord? Una, dues, tres, quatre. Quan el teniu així, li dieu als vostres amiguets: aquest és el paraigües del meu avi. I quan us diguin: i per què és el del teu avi?, sense esborrar res, veureu quin canvi tan ràpid i màgic i fàcil. Veniu aquí a la punteta, feu així, tireu cap avall, tanquem així, i ja tenim la forma d'una cara. Tanquem les dues corbes del mig i ja tenim unes ulleres i tenim un avi superdivertit a partir d'un paraigües, d'acord? Molt bé. Ara en farem una altra d'una miqueta més difícil, però que també el podeu fer gairebé tots, a partir de 6-7 anys el podeu fer de meravella. S'ha de dibuixar un cadenat. Sabeu què és un cadenat? Un candado, un candau, allò que es posa a les guardioles per evitar mals pensaments als papàs, Molt bé. Sí, perquè a vegades ve el del botano que no se l'esperen, aquell porquet rebentat, i la criatura un trauma per tota la vida, Molt bé. Doncs dibuixem, també el poseu a les bicicletes a vegades, un cadenat més o menys així, això és aquella peça que tanca, oi?, que fa així, i el cadenat, que més o menys és una cosa així, i aquí té un forat, que què es posa pel forat? La clau per obrir-lo. Molt bé, doncs mireu, jo visc al Vallès Occidental, els de Granollers sou del Vallès Oriental, i molt a prop de casa meva hi ha uns policies, i a la meva casa jo la tenia tancada amb un cadenat, i aquests policies em van dir: escolta'm, diu, si un dia ve un lladre, li donarà una patada a la porta, es trencarà aquesta vírria de cadenat i podrien entrar a robar a casa teva. I jo vaig dir: escolta'm, i com puc tenir la meva casa més segura? I em va dir: mira, d'aquesta manera. I mireu el que em va fer, això és el que heu de fer. A partir de la meitat em va fer una mena d'ala cap amunt. Cap a l'altra banda em va fer igualment una altra ala així. Jo no en tenia res d'aquest dibuix. Aleshores aquí em va fer com una serra, aquí em va fer com una altra serra, aquí em va fer una mena d'ulls, i efectivament no ha entrat mai ningú a casa meva, perquè tenim un gos que la vigila i que no deixa entrar absolutament a ningú, d'acord? Molt bé. I ara necessitaria dels nens i nenes més petitets, dels petitets, uns ajudants que vulguin venir a ajudar-me amb un dibuix. Aquesta nena, per exemple, que vingui cap aquí, i nen petitet, en tenim algun també. Aquest nen, tu vols venir a ajudar-me a dibuixar, carinyo? Vine cap aquí. Molt bé, un aplaudiment fort per ells dos. Hola, què tal? Com te dius, tu? Molt bé. Quants anyets tens? Tres? Tres anyets tens? Sí, fa dos, però deuen ser tres, oi? Molt bé. Que vas al col·le, ja vas a P3, tu? Molt bé. I tu com te dius, bailarina? Veig que ballo... Valèria. Quants anys tens tu, Valèria? Tres? També vas a P3? I com es diu la teva classe? Els ocellets, les papallones, els dofits? Els canelots. La professora d'ella va més a lo pràctic, Diu, deixa't de papallones, ocellets, res. Canelons i palanque, tu. Molt bé. Tu què vas, potser la classe dels macarrons? No? Com es diu la teva classe? No te'n recordes?
No te'n recordes, eh? És igual. Us agrada dibuixar a vosaltres? I a tu t'agrada ballar també, eh? Que veig que et bellugues molt. Oi que t'agrada la Shakira, tu, em sembla? Sí, ja ho he vist de seguida. Molt bé, molt bé. Doncs mireu, m'ajudareu a fer un dibuixet amb aquesta pissarra? Saps què farem? Mira, farem una cara d'un nino, així rodoneta, i tu li faràs dos ulls rodonets una mica grans, saps? Com els de, com els del Simpson. Fes aquí dos rodonetes. Molt bé. I un altre aquí. Molt bé. Molt bé. Escolta, tres anyets, cuidado. I ara saps què li faràs? Li faràs també una boleta negra aquí al mig, perquè si no, més que del Simpson, se faria del CSI, eh? Si estan buits, posa-li una punteta aquí. Aquí dins un puntet, així, i aquí dins un altre puntet. Una miqueta més gran, el puntet. Molt bé. Bueno, és una mirada així. Una mirada una mica perduda, eh? Molt bé. I ara, saps què li farem amb aquests ninos? Una boca, li farem una boca així ben grossa, riallera, i tu li faràs un nasset rodonet aquí, eh? A veure, aquí, un nasset rodonet. Molt bé. Mireu quina cara més maca que han fet aquests nens, eh? Estic molt contenta com no en dibuixes. Us heu perdut la cara de la nena, eh? Ell s'ha quedat rígid amb el rotulador, eh? Molt bé. Has vist? Com te dius, nena? Digue-li com et dius. No et sento. No et sento. És que m'has de fer orelles. Ah, és veritat. Li hem de dibuixar unes orelletes perquè et pugui escoltar, eh? Fes-li per aquí una orelleta. Molt bé. I tu li fas una orelleta aquí a l'altre costat. Aquí. Molt bé, són minimalistes, eh? Una miqueta. Molt bé, heu fet un dibuix molt maco, eh? Sí, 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 molt content. I ara ja no el necessitem més. I ara saps què farem? Ara l'esborrarem. Primer esborrarem aquests ulls tan macos que tu li has fet. Anem a esborrar-li. S'ha apagat el llum. No s'ha apagat el llum, és que t'estem esborrant, socorro. Anem a esborrar-li aquest nen, no sé si aquesta nit no tindrem algun, una mica de somni, eh? Molt bé. Anem a esborrar-li els cabells. He quedado calvo. Anem a esborrar-li la barbeta. Ya no me puedo afeitar. Anem a esborrar-li les orelles. No hi sento, no hi sento. Anem a esborrar-li el nasset. Oh, no. I ara què falta per esborrar? La boca. No. La boca no vol, eh? Espera, he de dissimular. Ara a continuació farem un joc molt bonic per a tots vosaltres. No. Ui. Anem a fer un joc ara diferent. No. Ui. Saps com ho farem per esborrar-lo? Valeria, jo t'ho diré de seguida. Agafa aquest esborrador. Posa't allí a la punteta, carinyo. Posa't allí, on està el tècnic. Molt bé. I tu aquí al meu costadet. Molt bé, molt bé. I ara, quan jo et faci així, pensa a poquet, sense fer soroll, molt a poquet, saps? Com el Fernando Alonso, saps? Sí, a poquet, i l'esborres. D'acord? Estàs preparada? Ja. Ah! Encara no diràs res. Mira, te l'agafo jo, mira. Ja s'ha acabat. Molt bé, un aplaudiment. Saludeu el públic així. Saludeu. Molt bé, perfecte. Aneu al vostre lloc. Nani, ara que han sortit un nen i una nena petitets, ara voldria també un nen i una nena dels més grandets. Ara sí, eh? Ara ets aquesta nena tan maca d'aquí, molt bé. I un nen, aquell nen, per exemple, molt bé. No us coneixeu vosaltres, aquest nen i aquesta nena? No? Vine cap aquí. Un aplaudiment fort per ells, per favor. Hola, maca, què tal? Com estàs? Com et dius? Lucía. Oh, quin nom més maco, cançó del Joan Manuel Serrat, de la seva primera època. Lucía, d'on ets tu?
de Barcelona, de quina part de Barcelona posats a xafardejar? De Santa Coloma de Gramenet, molt bé. Hola, què tal? Santa Coloma de Cervelló, ho conec molt bé. Sí, mare meva, Nacional 340 cap amunt, que ara ja està molt bé. I tu com te dius? Oriol, d'on ets tu, Oriol? De Barcelona, Santa Coloma de Cervelló, també? O no? Allò, Barcelona, Barcelona, eh? No. Hombre, ell sí, centre... No, no, no. Aquest nen no necessita GPS, eh? Provença, passeig de Sant Joan. Molt bé, saps perfecte. Molt bé, guapo. Vine, no, no, és que està molt bé que ho sàpiga, perquè us asseguro que fent aquesta brometa, a vegades, surten nens com ell, i hasta més grans, que els hi pregunten d'on ets. És important saber-ho, eh? Molt bé que sàpigues d'on ets. Quants anys tens, guapíssim? 5 anys. I tu quants anys tens? 9. Ah, són la mateixa edat, pràcticament. Molt bé. No el coneixies tu, aquest nen? Saluda'l, per favor, dona-li la maneta. Hola, què tal? Com esteu? Molt bé. Mira, aquesta nena és de Santa Coloma de Cervelló, d'una família estupenda d'allí. Una de les millors famílies de Santa Coloma de Cervelló, eh? Aquest nen és un nen de l'Eixample, de Barcelona, una família de tota la vida, eh? Molt bé. Doncs atenció, anem a fer amb vosaltres, com que teniu unes edats molt semblants. Li has fet la comunió? Encara no, molt bé, encara tinc temps de donar-li una targeteta, s'ha de fer campanya de màrqueting sempre, eh? I tu tampoc has fet la comunió, oi? Encara no, ja deixarem targetetes, molt bé. Sí, sí, s'ha d'anar repartint sempre, sí. Bautizos, bodes, comuniones, tot això ho fem molt, eh? Anem a fer amb vosaltres un joc de telepatia. Saps el que és la telepatia? No és una tele per la germana de la teva mare, no. La telepatia és veure si la teva ment i la ment d'aquest nen de l'Eixample es poden comunicar sense wifi, només amb el pensament. Anem a fer una prova, que és la prova dels mitjons. Tenim una bossa plena de mitjons, estan nets tots, eh? No te... N'agafes una o dos i els ensenyes al públic, per favor. Sí, que maco, eh? De color verd, m'agrada molt aquest nen. I un de rosa. N'agafes un parell, tu també els ensenyes, posa'ls amb una mà, perquè n'agafaràs més encara. A veure aquest, quin és? Mira, mira, mira qui és aquest. Saps qui és aquest? El Xinxan, molt bé. N'agafes un altre, amic meu. Un de groc, molt bé. N'agafes un altre encara, tots estan molt nets, eh? Ui, aquest no està gaire net, eh? Que l'hem de portar a la rentadora. N'agafes un altre, amic meu. Un altre xinxat, mare meva, n'agafes un altre. Molt bé, n'agafes un altre, per favor, amic meu. Oh, que brut, aquest també l'hem de portar a la rentadora. N'agafes un altre. I em sembla que ja estan tots, eh? Molt bé, doncs ara, atenció al que farem, amic meu. Posa'ls aquí dins tots. Molt bé, posa'ls aquí dins tots. Molt bé. Els vols, ara els estaves veient, els vols remenar una miqueta perquè no sabem en quin ordre estan? Molt bé. I ara tu també vols remenar una miqueta? Molt bé, molt bé. No remenis tant que no sortirà això, eh? I atenció, ara, fixeu-vos-hi bé, fins ara miràveu aquí dins, però ara sense mirar, tu posaràs una mà aquí dins i d'entre tots aquests trauràs un mitjonet per la punta i et quedaràs així. I tu sense mirar, amb aquesta maneta trauràs un mitjonet i et quedaràs així quiet, d'acord? Si per casualitat, if by chance, que diuen els atletes, els mitjons que traieu són exactament iguals, que és molt difícil, vol dir que teniu les ments molt ben connectades i quan sigueu grans us casareu. Ara el veus una mica petitet, però d'aquí uns anys fotrà una estirada que fliparàs, eh? Tranquil·la, saca, no, esclar. Veig més il·lusió per aquesta banda que per aquesta, eh? No passa res. Atenció, tu mirant cap aquí, per favor, tu mirant cap allí, posa una maneta i ràpidament treu un sol mitjó, un de sol. Molt bé, i tu agafa'l per una punteta, posa una maneta aquí dins i treus un mitjonet, corre, un de sol. Posa'l aquí dins, remena bé. Oh... Són iguals? Quina llàstima. A veure, no, no, però ensenya'ls bé. Agafa'l d'aquesta punteta. Agafa'l d'aquesta punteta. Bueno,
Iguals, iguals no, però s'assemblen una mica, oi? No gaire? No hem triomfat gaire aquí? Doncs sí, hem triomfat totalment. Això de que us casareu, no sé si la cosa anirà aquí, perquè clar, vulguis que no, de Barcelona, Santa Coloma de Cervelló, són unes curves i unes coses, però la màgia sí que ha funcionat, perquè jo sabia aquesta tarda, quan venia cap aquí, que a la meva esquerra tindria una nena maquíssima que remenant entre més de 15 mitjons en trauria un exactament igual que el que jo m'he posat a la seva banda, que és la banda esquerra. I sabia que a la dreta tindria un nen que remenant en trauria un exactament igual que el que m'he posat a la dreta. Per tant, si us caseu ja m'avisareu que fem tot tipus de celebracions. Gràcies i quan serà el teu lloc. Atenció, per favor. Necessitem ara, urgentment, un jove, aquest és un jove papà, un jove tiet, un jove d'aquells joves que tenim per allà al fons, així, un jove, aquests joves que hi ha per aquí, un noi i una noia. La noia seràs tu, molt bé. I ara, ets d'aquí, noia, tu? Oh, molt bé, molt bé. I escolta'm, nois d'aquests de la teva colla, molt benvinguda. N'hi ha alguns, perquè aquí de moment aquí no hi ha nois com estem de per aquí. A veure, necessitem un noi. Per favor, no en parlem més. Samarreta blanca i vermella, pal a la boca. Cap a l'escenari. Un aplaudiment fort per ell i els companys que preparin la càmera de fotos, de vídeo, de tot això, eh? Molt bé. Bueno, Aca, què tal? Com estàs? Com et dius? Irene, posa't aquí, Irene, i el teu nom és? Guillem, molt bé, Guillem, nom fantàstic, posa't aquí Guillem i la Irene aquí. Irene, preparats? Guillem, preparat? Perquè anem a fer ara, nens i nenes, tots atents, anem a fer un número de circ. Un número de circ espectacular. Et demano disculpes a tu, Irene, perquè el teu paper és important en el número, però ets l'ajudant. El protagonista del número és en Guillem, perquè anem a fer un número clàssic del món del circ, que és El Hombre Cañón. El posarem a dins d'un canó, et posaràs amb els braços així, et dispararem a 170 km de velocitat, tiraràs cap amunt i vindrà aquí i tu l'has de parar. Sobretot l'has de parar bé perquè de cap que no anés aquí trenqués alguna rajola aquesta, que són clàssiques, i això és molt difícil de recuperar-ho després, eh? Sobretot aguantar-lo molt bé, d'acord? Però un moment, tu no pateixis, no, Irene, no pateixis, perquè el sindicat del circ ens exigeix màximes mides de seguretat i tu tindràs una xarxa de seguretat per poder-lo frenar bé, d'acord? La xarxa de seguretat és aquesta. Irene, aguanta-la així i aquí el frenaràs, que t'ha d'entrar de cap aquí, eh? Molt bé. Estàs preparat, noi? A 170 km de velocitat sortiràs, eh? Però no, no, estigueu tranquils perquè, anda, estàs content de ser d'aquí, eh? Saps per què t'ho dic? Perquè a qualsevol lloc haguéssim portat el canó, l'haguéssim disparat i hagués sortit, però aquí ha estat impossible portar el canó gran, que ve amb un tràiler de 20 tones, que el camió no ha pogut passar per aquí pel pont, i ho hem de fer diferent. Seràs igualment El Hombre Cañón, però serà El Hombre que dispara el cañón. El canó és més senzillet, ens ho hem muntat amb aquest canó, ja veus que no és gran cosa, pots examinar, és un foli, i en comptes de disparar un home, dispararem un cuquet. Mira, tenim aquí uns cuquets molt monos, tenim el gusanito negre, tenim el gusanito verd, tenim el gusanito rosa. Quin prefereixes que llancem? El rosa, el verd o el negre? El que tu... El verd, molt bé. Doncs mira, es tracta del següent. Posarem el cuc aquest verd aquí dins, i quan comptem tots, una, dues i tres, tu bufaràs per aquí fort, té que sortir disparat i arribar fins aquí. Una cosa, Irene, no vull que l'ajudis, eh? Tu aquí, sense bellugar-te, no res d'acostar-te ni res, eh? Tu aquí,
mantenint el tipus, molt bé. Però esclar, el cuc diu aquí, es menja molt bé amb aquesta zona de Catalunya, tots haureu dinat de meravella, ell no ha dinat amb el viatge, i si ho fa bé, vol menjar. Què els hi agrada amb els cucs? Les pomes. Però aquest és molt especial i no li agraden les llavors, el cor, tot això se li ha de treure. Anem a netejar la part central de la poma, vull que vegis bé, que l'únic que fem és treure-li, d'acord, les pepites del centre, tota la part del mig, d'acord, i tenim una poma amb un forat al mig, d'acord, una poma amb un forat, res d'especial, d'acord, ho veieu bé, i perquè no s'enrovelli la poma, el que farem és embolicar-la dins d'un paper d'alumini, fixa-t'hi bé, no hi ha res, el paper d'alumini, i l'únic que fem és embolicar-la, d'acord? Senyora, sense bellugar-se, vol aguantar la poma un momentet? Moltes gràcies. Estàs preparat, amic meu? Esteu preparats tots a dir una, dues i tres? Doncs atenció, amb aquesta música de circ, una, dos i tres, fort! No fuma, doncs, escolta'm. No, no, jo vull que triomfis i que arribis allà i t'emportis un aplaudiment de meravella. Has de bufar una miqueta més fort. Fes una mica més de paràbola així cap amunt. Anem a ajudar-lo una miqueta. Una miqueta així. Vale. No més, eh? No més. Esteu preparats? Vinga, tots. Una, dos i tres. Ja! Sembla que l'hem d'ajudar una miqueta més, eh? Què et sembla ara? Jo crec que ara... A veure si amb l'1, 2, 3 ho aconsegueix i l'aplaudiu ben fort, eh? Sobretot si ho aconsegueix. L'aplaudireu ben fort tots? Molt bé. Ben fort, eh? Ben fort cap aquí i dic... Vale. Fort, eh, tots? Una, dos, tres, ja! Se l'ha tragat! Se l'ha tragat! A veure, obre el canó, sisplau! Obre, obre! No hi és, aquí? No t'haurà arribat per aquí, segur? Escolta'm, a veure, que li hem fet treballar tres vegades, a veure si li ha entrat gana. Tu estaves aguantant la poma? No has notat pas alguna mena de vibració petita? Algo raro? Doncs això, o és que ha arribat el cuc, o és que t'has quedat embarassada. Una de les dues. Sí, sí, sí. Anem a mirar, no tinc res a les mans. Espera, aguanta, que vull que vegis molt bé la poma, que la miris en tot moment, que no la perdis de vista i que em diguis si veus alguna coseta dins la poma. Sembla que hi ha alguna cosa. Per favor, molt a poc, vols anar traient el que hi ha dins la poma. Hi ha un mocador. El mocador té un cuc. Havíem escollit el verd i, efectivament, és el mocador verd que hi ha aquí. Gràcies, maca, eh? Moltes gràcies. Gràcies, bonica. A tot. Gràcies. Moltes gràcies. Aquest aplaudiment per ell, que ho ha fet de meravella. El tanto. No et caigui res. Sí, sí, se't gira feina, eh? Bueno, i ara vull fer una cosa amb molt de carinyo, dedicada als més petitets, tots molt atents. Deixa'm mirar si tinc una coseta aquí dins, a veure si hi ha la seva joguina, a veure aquelles joguines que hi ha per aquí d'ell, aquella boleta. La tenim, la boleta, per aquí? Sí, sí, ja la tinc. Sí. Molt bé. Voleu conèixer algú de la meva família? Es diu Andreuet. L'heu de cridar, Andreuet, vine! És que està dins aquesta bossa i no sé si voldrà sortir, eh? Perquè té molta vergonya. A veure, Andreuet, mira, que hi ha molts nens i nenes aquí que et volen conèixer, per favor. Mira. Mireu aquí, Andreuet. Hola! Has vist quants nens i nenes? Sí, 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 sí. Vols sortir de la bosseta? Sí, sí. Molt bé, posa't aquí i quietet, que la tauleta és molt petita, eh? Sí, sí, aquí me caigo. El tanto, per favor. Estigues quietet, eh? Sí, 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 aquí me caigo. El tanto. Per favor, aquí quietet, eh? Estigues molt, molt quietet, eh? Sí, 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 sí.
Vagila, que la taula és petita. Digue. Ai, que me caigo. Soltat. Per favor, que no prenguem mal, eh, sobretot. Amiga. Per favor, a l'Andreuet també sap fer màgia. Sí, ai, que me caigo. Soltat. Per favor. Els hi faràs un joc de màgia? Sí. Molt bé. Quin joc de màgia els hi faràs? El de globus. Molt bé, tenim algun globus perquè els hi pugui fer? Farà un joc de màgia amb un globus de color blau. L'inflaràs? Molt bé, infla'l. Que no pots. Vols que t'ajudi jo? Vinga, vaig ajudar. Ah, diu que ell també m'ajudarà, eh? A veure. Està bufant l'orella. Molt bé, i ara farà desaparèixer aquest globus. Fixeu-vos-hi bé on desapareixerà el globus. Ep, el cap! És que pesa molt poc. I el globus, home, aquí és aquí, eh? Molt bé. Doncs ara, atenció, perquè... Vine cap aquí, per favor. Quiet, eh? Que no te'n vagi. Si se'n va volant, no el trobaríem mai més. Atenció, que ara desapareixerà. Compteu tots una altra vegada en anglès, per favor. 1, 2, 3, 4. Això no és un joc de màgia, eh? No. Això és una bírria. Com està trist, ara. No, ho has fet bé, però tu saps fer de més macos, eh? Sí, aquí m'he caigut. Saltat, tu. Per favor. Els hi faràs el de la piloteta que canvia de color? Sí. Molt bé, atenció, mireu bé. Tenim una piloteta de color vermell. De quin color voleu que es converteixi aquesta piloteta vermell? De color groc, eh? Molt bé. Doncs aquesta piloteta es transforma... On està la piloteta? No està aquí, eh? La tens a la boca? No, diu que no la té. Sí, a veure, obre la boca, per favor. Oh, és que sabeu què vol? Vol que jo li agafi, que li llenci, que vagi corrent a buscar-la, però ara no estem aquí per jugar d'aquestes coses. Ara... Altra pilota! No, que ara no estem aquí per jugar, per llançar pilotes, no, eh? Aquí, però... Oh! Altra pilota! Dona'm amb la pilota i prou, eh? Ja, prou! Oh! Per favor, dona'm amb la pilota i prou, ja! Oh! Per favor, ja! Mare, ja! Molt bé, escolta'm. M'agradaria que t'acomiadis molt i molt bé, perquè estem arribant ja cap a la recta final de l'espectacle. T'has d'acomiadar de tots aquests nens i nenes, papàs i mamàs. I com ho he de fer? Mira, has de repetir tot el que jo et diré, d'acord? Sí, aquí m'he caigut. Escolta'm. Has de dir, senyores i senyors. Senyores i senyors. Molt bé. Molt bé. No, home, no, això no. No, home, no, això no. Mira que rebràs, eh? Mira que t'amossegaré el culet, eh? Culet! Vinga. Senyores i senyors. Senyores i senyors. Nens i nenes. Nens i nenes. Adéu-siau i fins una altra. Adéu! Moltes gràcies. Gràcies, un treuet. Molt bé. I ara sí. Necessitaria veure, anem a pensar, han sortit nens en aquest espectacle. Han sortit nenes. Han sortit mamàs. Ha col·laborat també una altra senyora. Han sortit joves, una noia i un noi. Ara necessitaria un senyor papà, aquests papàs joves guapos que hi ha per aquí, aquests senyors de 30 anys, de 35, de 40, 42, aquest papà, per favor, un aplaudiment fort per aquest papà tan maco. Molt bé, què tal, com estàs? Com et dius? David, d'on ets, David?
De Barcelona, molt bé, David. Doncs escolta'm, David, la família, hi ha algú que porti càmera, el telèfon o alguna cosa? Sí, per favor, anem a organitzar-ho, això que és molt important. La teva senyora, vine cap aquí, maca. Això s'ha de preparar molt bé. Vine aquí. Tu, aquí a segudeta, amiga meva. Sí, aquí ho agafaràs molt bé. Molt bé. Ara, prepara't posició en vídeo, eh? Quan jo t'avisi, gravaràs. De moment encara no, eh? Això si m'ho vols penjar al meu Facebook, és Andreu Selvin, i riurem molt, eh? No, no, és que anem a fer un final espectacular, dic meu, eh? No. Anem a fer, senyores i senyors, un número de carnaval. No, no, però no de carnaval ridícul, allò, posar una faldilleta, una tonteria, aquelles, no. Això és una festa de molta categoria, tenim molta sort de tenir molts amics i amigues, i anem a recordar el carnaval de més categoria del món, que és el carnaval de Venècia, amb aquelles mitges màscares que porten precioses, de gran valor artístic. El que farem és posar-li al nostre amic una mitja màscara. Ella és molt guapo, però encara, potser encara el millorarem. Mentre li posem la màscara, no vull que ho veieu, de moment no gravis res, eh, tu? Passaràs aquí al raconet que la meva ajudant et posarà la màscara. No mireu, eh, mentre li posem la màscara, que no miri ningú, eh, així d'esquena. Molt bé, ben ajustadeta. A veure com li queda. I ara s'ha tancat el vestit i tot. És una mica incòmode, ja t'ho dic, però res, són dos minutets, eh. Vinga, jo li ajusto d'aquí també. Com li queda de dalt? De dalt li queda bé, està ben ajustadeta. No, no cal, un momentet, no et giris encara, per favor. Fora aplaudiment per el hombre de la màscara, per favor. Posa-li aquí al mig, per favor, així, mirant el públic. Has vist quanta gent? Sí, sí, molta gent, molta gent. Molt bé, molt bé. I la teva senyora t'està gravant, eh? Ah, vale, vale, carinyo, hola, què tal? Allí també tenim més càmeres. Hola, hola, què tal? Molt bé. Doncs escolta'm, amic meu, jo voldria saber quines són les teves aficions. A mi m'agrada la música. Molt bé. Doncs escolta'm, què millor que per acabar un espectacle cantant una cançó, d'acord? Vale, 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 vale. Com que tu ets un noi molt jove, et posarem una música actual, una música jove, i tu la vas cantant, d'acord? Sí, vale, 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 tio, vale, vale. Molt bé. De tota manera, és molt important, i de cara al vídeo que et gravarem aquí, que quan cantis no estiguis amb les mans quietetes, allò tipus Julio Iglesias. No, no, les mans és important anar seguint el ritme. Vale, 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 vale. Així, molt bé. Anar movent el ritme, eh? Vale, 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 tio, vale, vale. Molt bé, doncs, per favor, mirant cap endavant i posem aquesta música moderna, música maestro. Què és això? Soy minero. Ah, molt bé. Molt bé. Mi corazón con pipi barrena. Molt bé. Molt bé. Soy minero. Molt bé. Mira, mira el frat. Y con caña vine y con te quito las penas. Molt bé. Atenció. Soy barranero porque a mí nada me espanta. Molt bé. Atenció ara, eh? Solo quiero el sonido. Ara, ara ve el pinyol. De... Molt bé. Molt bé. Molt bé. I no s'ofega, eh? La senyora s'està pixant, però ell ho aguanta molt bé. Molt bé. Olé! Compañero! Ara, palmes, vinga! Molt bé! Galant marro fa cantar molt bé. La garbina molt bé. Que el compa molt bé, nois! Del marro quiero repetirla el mundo entero día. Yo soy minero. Molt bé, aquest aplaudiment fort per ell, que ho has fet de meravella. Moltíssimes gràcies. Fort aplaudiment per aquest gran artista que ens ha acompanyat al final. Doncs, senyors i senyors, nens i nenes, us ho heu passat bé? Sí. Doncs jo també m'ho he passat de meravella, però són uns nens i nenes, uns papàs i sobretot unes mamàs que ens els emportaríem totes cap a casa. Aquest aplaudiment pel nostre tècnic, per la nani, l'ajudant. Moltes gràcies, adeu-siau i fins una altra. Adeu, bones vacances a tots. Gràcies, adeu-siau. Moltes gràcies. Adeu, gràcies. Adeu-siau.
Adéu, guapíssims, guapíssimes. Adéu. Gràcies. Adéu-siau.